Y había una vegada una conilleta anomenada Marieta, que vivía amb els seus pares i germans en una preciosa casa al mig del bosc. Marieta anava tots els dies al col·legi, com feu vosaltres, i allí tenia molts amics. I a l'eixir de classe berenava en sa casa un entrepà de carlotes, perquè era una conilleta i els conills mengen carlotes. Quan acabava el seu berenar, jugava al bosc amb tots els seus amics. Però aquell dia era un dia diferent. Junt a la casa de Marieta havia un arbre vell que vivia el senyor Mussol, que era el seu veí. Marieta va arribar del col·legi i estava molt contenta. Veritat que estava molt contenta? Contenta? No. Ui, i per què estarà trista? Continuarem cantant la història per esbrinar-ho. Al cap d'una estona va passar el seu amic el gos Taquetes. Hola, Marieta. Bona vesprada. Et vens a jugar al bosc? No puc. Per què? Perquè em fa mal el dit. Oh, pobreta, que et millores. Gràcies, adeu. Adeu. Després va passar el seu amic, el gat Rayetes. Miau, miau. Hola, Marieta. Bona vesprada. Et vens a jugar al bosc? No puc. Per què? Perquè em fa mal el cap. Oh, pobreta. Que et millores. Gràcies, adeu. Adeu. Més tard va aparèixer l'esquirol Taronxeta. Hola, Marieta. Bona vesprada. Et vens a jugar al bosc? No puc. Per què? Perquè em fa mal l'esquena. Oh, pobreta. Que millores. Gràcies, adeu. Adeu. Després va passar el pardalet Colorins. Hola, Marieta. Bona vesprada. He pensat jugar al bosc? No puc. Per què? Perquè em fa mal el cul. Oh, pobreta. Que millores. Gràcies, adeu. Adeu. I finalment, el seu amic, el Cuc-cru-cuc. Hola, Marieta. Bona vesprada. Et vens a jugar al bosc? No puc, Cuc-cru-cuc. Per què? Perquè em fa mal la panxa. Oh, pobreta, que et millores. Gràcies, adeu. Adeu. Estaven ja tots jugant al bosc i un d'ells se'n recordà de Marieta i digué: quina pena que Marieta estiga malalteta perquè li fa mal el dit. Que no, que és el cap. Que no, que li fa mal l'esquena. Que no, que el que li fa mal és el cul. Que no, que és la panxa. Que no, silenci. Així passa alguna cosa molt estranya. O Marieta està molt malalta,
o ens està dient una mentida? I com podrem esbrinar-ho? I en aquest moment va aparèixer el senyor Mussol i van anar a preguntar-li. Senyor Mussol, vostè sap el que li passa a Marieta? No, però podeu acostar-vos a sa casa sense que vos veja e intentar esbrinar per què plora des de la seua finestra. Aniré jo, que sóc el més ràpid. No, que tu fas molt de soroll. Doncs aniré jo, que vaig ràpid i no faig soroll. No, que si veus un ratolí i s'escorreguen darrere d'ell. Doncs vaig jo, que no faig soroll. No, que eres molt lent i no arribaries mai. Doncs aniré jo. Aniré d'arbre en arbre i escoltaré tot. No, que estaràs molt junt i no ho sentiràs bé. Aniré jo. Aniré volant sense fer soroll i em posaré a la teulada de Marieta i ho escoltaré tot. Val, val. Així que se'n va anar volant i es va posar en la teulada junt a la finestra. I allí va escoltar a Marieta dir: Ai, que desgraciada que sóc! Vull anar-me'n a jugar amb els meus amics, però no puc! Ai, ai, que vull jugar amb els meus amics en el bosc, però no puc! Estic farta! Farta i farta. Estic farta d'entropesar amb les meues llargues orelles i caure a terra. Ai, que desgraciada que sóc! Colorins, al sentir aquestes paraules, ja va saber el que li passava i se'n va anar correguent al bosc a contar-les als seus amics. Ja sé el que li passa! ¿Qué le pasa? ¿Qué le pasa? ¿Qué me pasa? ¿Qué le pasa? Es que te les orelles muy llargues. Doncs clar, es un conill, con vos que les tinga. No, no, es que les té massa llargues y se les chafa quan corre. I es cau a terra i es fa mal. I què podíem fer per ajudar-la? Doncs li les podíem tallar. Doncs no, que fa molt de mal. Doncs li fem un nuc. ¿Y qué podem fer? ¡Una cua! Doncs com les cues es poden fer amb gomes o llaços, anem a regalar-li un llaç, perquè a més, estiga molt guapa. I se'n van a anar a la botiga del bosc a comprar-li un llaç. El van comprar rosa, el seu color preferit, i van anar tots a portar-li el regal a sa casa. En arribar a la casa, tots cridaren: Marieta, et portem un regal! Marieta
Buen sorpresa, vais a ir de casa y es digué. ¿Per qué? Si no es el meu aniversari. Perquè et volem molt i no cal que siga l'aniversari per a regalar alguna cosa a la nostra amiga. Ui, que bonic! Me'l posaré així! Que no és per a la panxa! Ai, doncs, me'l posaré així! Que no és per al coll! És per a les orelles. Ah! Ai, si no m'entropesaré amb les meues orelles i deixaré de caure. Bé, que contenta estic. Gràcies, amics. Marieta va entrar a casa i va demanar a sa mare que l'ajudara a posar-se el jas. I va tornar a eixir molt guapa i molt contenta. ¡Oh, qué guapa! Y todos junts se van a anar al bosc a jugar al rogle Manolo, a la corda, a la pilota y ya no se entropesa mai més. Y conte contat. Conte acabat. Aplaudiu si vos ha agradat.